Hola, Cargols. Hola, Sols. Hola, Cargols. Hola, Sols. La Maribel, la Núria i jo hem pensat que ens podríeu ensenyar una cosa que us agradi molt fer. D'acord? Què us sembla si fem un vídeo? Per exemple, ens podem disfressar. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada cuinar i avui faré pasta amb verdures perquè sigui ben salat. També ens podeu ensenyar com feu esport, balleu, canteu, el que vosaltres vulgueu. Guapos i guapes, adeu! Guapos i guapes, adeu!